Enric Morera. Ha arribat una mica més tard, però bueno, hem canviat l'ordre, però no passa res. Enric Morera és el candidat a la presidència de la Generalitat per Compromís. Enric Morera és llicenciat en Dret. Va militar en l'històric Partit Nacionalista del País Valencià, va ser membre fundador de la Unitat del Poble Valencià i des de 2003 és secretari general del bloc. Ha treballat a la Comissió Jurídica del Parlament Europeu. Va ser eurodiputat l'any 2004. Amb tots vosaltres, Enric Morera. Bona nit. No m'ha perdut en l'aeroport de Castelló, no me n'he anat a passejar. Pues hem gastat 25.000 milions de pessetes en un aeroport per anar a passejar, però no vinc de l'aeroport de Castelló, sinó que vinc de Tavernes i en un saló, en una casa de cultura tota plena, m'han donat molts d'ànims i molts de suport a la gent de Compromís per Paiporta. I dir-vos un missatge d'esperança, d'il·lusió, molt positiu, perquè de la mateixa manera que en Paiporta ens hem unit i hem vertebrat i hem sumat un espai diferent, positiu, de fer la política de proximitat amb els veïns, amb les veïnes, escoltant i amb un somriure, perquè la política no és per a barallar-se tot el dia, sinó per a solucionar els problemes de la gent, de la mateixa manera que en Paiporta i en la comarca, en la gent de Beniparrell, en la gent de Manises, hem vertebrat molts compromisos, moltes sinergies positives al llarg del nostre territori, hem anat sumant moltíssima gent del sud, de Pilar de la Horadada, de Vinaròs, de Benicarló, de la ciutat de València, que tenim així el futur alcalde de la ciutat de València. Com milloraria la cosa si tinguérem a Joan d'alcalde de la ciutat de València? Doncs hem anat sumant molta gent i estem contents, i estem satisfets perquè la mateixa il·lusió, la mateixa gana, la mateixa confiança ho estem notant, ho estem veient en la gent que vol fer la política de forma diferent, en positiu, per a solucionar problemes. I jo crec que el que està en joc, i en això acabe, són tres coses fonamentals en les pròximes eleccions i en el nostre futur com a persones, com a famílies, com a poble, són tres coses. Una, si anem a subordinar-nos i anem a continuar sent una autonomia de segona, una comunitat ofrenadora de segona divisió, o si realment anem a apostar per un país de futur, modern, l'avantguàrdia d'Ibèria, i per tant si anem a poder millorar la nostra condició, el nostre autogovern i les nostres possibilitats com a poble, per a acabar en la censura, en l'apartheid que pateixen els nostres músics, per a donar suport a la banda de música. Veig a Vicent que has vingut vestit de músic, no Vicent? Amb els músics, a la gent que produeix, a la gent de la cultura, perquè volem estar en la globalitat, en un món global, sent el que som, orgullosos del que som i orgulloses del que som, un poble valencià digne. Per tant, aquesta és una primera qüestió que està en joc. La segona qüestió és si anem a recuperar la democràcia per als ciutadans. Venim d'una manifestació per a queixar-nos de la situació dels governants, sobretot del Partit Popular, de la corrupció, perquè la política no està per a forrar-se, la política està per a servir a la gent que ho està passant molt malament. I per tant hem de recuperar la democràcia per als ciutadans, fer la democràcia positiva de cada dia, escoltant com fa cada dia Isabel dels futurs regidors i regidores de Compromís en Paiporta. Recuperar la democràcia per als ciutadans. I la tercera qüestió, que és molt important, és si anem a continuar en un model d'economia especulativa i recreativa, que és la que està fent així el PP, i per desgràcia Zapatero els ha acompanyat, o si fem unes polítiques progressistes. Nosaltres volem fer polítiques progressistes, a favor de les persones, a favor de l'economia productiva, els que produeixen, la xicoteta i mitjana empresa, els comerciants, els emprenedors, i una economia que se base en no encarregar-se el territori, no destruir l'horta, una economia verda, una economia sostenible, una economia social, una economia en les cooperatives. Així en la comarca tenim exemples de lo que són les cooperatives i el que és la generació d'ocupació, de treball i de riquesa. Això és el que està en joc. Dignitat, democràcia per als ciutadans i un nou model productiu a favor de les persones per a ocupar i per a crear ocupació i riquesa. I nosaltres sabem que no som
ni el Madrid ni el Barça, som l'equip de Paiporta, som l'equip de casa, som els d'ací, i per tant no tenim més recursos que tenen els grans equips, però el que sí que farem serà suar la camiseta de l'equip i anem a jugar a guanyar, perquè quan eixim a jugar, eixim a guanyar, i per tant el que volem és que Isabel sigui la futura alcaldessa de Paiporta, i en això anem a tirar endavant. Moltes gràcies, ànim i endavant!